Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Noa, anem! Nou Hyundai Kona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotec. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Fisiomèdic Terres de l'Ebre, centre de fisioteràpia avançada i salut. Estem a l'avinguda de la Ràpita 92 d'Amposta. Oferim tractaments amb la tecnologia més eficient, com Indiva, ones de xoc, EPI i neuromodulació, estudi de la postura i plantilles personalitzades, fisioteràpia oncològica i del sòl pelvià. Ara som també centre col·laborador de la Federació Catalana de Futbol. Recupera't amb nosaltres. Nadal, Sant Blai, Sant Valentí, Setmana Santa, Sant Jordi, Sant Joan, Tots Sants, el cumpleaños de la tieta, l'aniversari, el croissant del matí, el berenar dels xiquets. Encara necessites més raons per vindre a Germans Marín? Ens trobaràs a les Fleques Cafeteria de Camarles, Tortosa, l'Aldea i Amposta. Elaboració artesana de qualitat. Germans Marín, compartint bons moments des del 1986. Bona nit. Comença un minut 91 especial després de la situació caòtica que he viscut este cap de setmana, principalment ahir diumenge. Hem recuperat la normalitat. També és cert que cal reflexionar sobre qüestions que han succeït. Disputar esta jornada no s'havia de disputar. És molt fàcil ara també parlar-ne quan ja ha passat. Crec que no és moment i no es poden buscar tampoc d'immediat culpables. Centenars de persones es van veure afectades pel temporal i per la situació, com he dit, caòtica que es va viure. Des d'aquí el màxim suport als afectats, que en són molts, per danys materials, valorar, destacar i felicitar-nos de que no ha hagut cap víctima, que no han hagut danys personals. En el meu cas vaig estar cobrint el partit de la Sénia i l'Amposta i com va passar desenes i desenes de persones, després no vaig poder tornar a casa. He passat la nit a Ulldecona, he estat molt bé i això és el que m'agradaria subratllar a la meva persona, destacar, agrair a Juan Carlos, al company Juan Carlos Fibla d'Ulldecona, que m'ha acollit a casa seva i m'ha fet estar com a la meua. Gràcies, Juan Carlos, i a partir d'aquí valorar també situacions com les que vaig viure ahir a Ulldecona, de solidaritat, de suport, d'ajudes, intentant donar resposta a la situació conflictiva que es va viure.
Bé, durant el programa d'avui i també demà tindrem testimonis en el programa per comentar aquesta actualitat a banda de les qüestions deportives que tractarem, com sempre. Comencem ja l'anàlisi de la jornada amb els resultats i la classificació de la primera catalana. Ascó 1, Martorell 3, Cubelles 0, Atlètic Vilafranca 2, Sitges 1, Tàrrega 1, Terlenca 1, Joventut 1, Natació Terrassa 0, Sant Cugat 2, Rapitenca Viladecans suspès, es va suspendre ja el dissabte per la tarda, Sant Boià 0, Tortosa Ebre 1 i el Catllà 0, Camp Joliu 2. La classificació encapçalada pel Martorell amb 10 punts, seguit pel Viladecans i el Camp Joliu amb 9, Sant Cugat 7, Sant Boià, Ascó i Catllà 6 punts, Tàrrega, Tortosa Ebre, Terlenca i Sitges 5 punts, Atlètic Vilafranca i Cubelles 4, Rapitenca 2 punts, Natació Terrassa 1 i el Joventut, que tanca la taula també amb 1 punt. Hem d'aclarir que no tindrem un programa amb la normalitat habitual, amb convidats, perquè la situació encara avui dilluns és de prevenció i hem de seguir aquesta prevenció. Saludem ja al primer convidat, havia d'estar nosaltres, però ho farà de forma telefònica. Ell és Marçal Massí, de l'Ascó. Marçal, molt bona nit. Bona nit, Michel, què tal? Bé, recuperant-nos de tot el viscut en la jornada d'ahir. Pel que fa a l'Ascó, que va jugar dissabte, no va viure aquesta afectació de forma tan directa, però, Marçal, l'equip de moment de pega a casa, no pot puntuar i se li van escapar els punts per falta de contundència, penso, i sobretot per despistes en accions a pilota aturada en les que el Martorell és molt perillós i va saber treure rèdit. Sí, totalment. Vam fer el més complicat, que era ficar per davant un Martorell que penso que és un dels clars favorits. I després, sí que ens empaten a la primera part davant una falta molt dubtosa, però la pite i és una falta per tota l'esquadra que sol fa falta aplaudir. I la segona part, el que dius, 2 detalls, 2 accions a pilota parada que penso que han de ser molt més contundents si volem estar a la zona alta. No ho som i marxem amb un 1-3, que penso que per 3 detalls encaixem 3 una altra vegada a casa i tornem a puntuar 0 davant dels nostres. L'equip en tot cas va sortir bé. Sí, és el que et dic, el més complicat ja ho vam fer amb un molt bon gol de Cubi, d'Enric Cubells. Sortim molt bé a nivell de pressió, que era el que potser més me feia patir perquè és un equip, el Martorell, que troba molt bé dins, s'incorporen en 4 i penso que a nivell de model de joc és un equip top, però penso que estem a la part durant la primera part i és un resultat, penso, mitjanament just perquè nosaltres tenim 2 accions clares també, però l'1-1 era just a la primera part i el que et dic, segona part penso que també en tenim, que ens sentim còmodes a camp contrari, però aquests detalls que comentàvem a pilota parada fan que no suméssim cap punt. A més van haver 2 gols psicològicament que van poder condicionar. Aquí veiem l'acció del gol de Cubi que esmentaves, un gran gol, marca de la casa, com es perfila, com amaga una vegada, 2, i des de fora l'àrea, xut ajustat al pal. Un gran gol, el de Cubi, que era l'1-0. Però comentava que el Martorell va reaccionar i va ser moments claus, perquè va empatar arran d'una falta magistralment executada, com també has esmentat, i va marcar el Martorell l'1-2 a l'inici de la represa, 2 cops durs. Sí, marquen al minut 3 de la segona, penso que és el pitjor que et pot passar com a entrenador i com a equip també, perquè normalment afecta el doble de lo normal. Però ja et dic, després de l'1-2 estic content perquè el més complicat ho vam aconseguir, que és tornar a la dinàmica que portàvem durant el partit. Tenim un parell d'ocasions clares que no acabem de ser contundents a l'àrea contrària tampoc. I després davant un altre córner, una altra acció a pilota aturada, ens fan l'1-3 que quasi sentencia el partit. 3 accions, com ja hem destacat, 3 accions a pilota aturada. Hem vist el gol de l'empat, una falta magistralment executada. Sí que és cert que vau protestar la decisió de l'àrbitre de xiular aquesta falta, però s'ha de llançar i s'ha de tirar com ho fa el jugador del Martorell per l'escaire. A l'inici de la represa va ser quan va arribar
l'UA2 són accions molt similars, les dues, que signifiquen l'UA2 per al Martorell i després l'UA3. Sí, són dos corners executats exactament del mateix joc, del mateix costat i penso que més o menys amb la mateixa jugada d'estratègia seva. La primera sí que és, va clarament a la marca que tenim en zona i la segona és una pèrdua de marca fruit de no ser contundents a àrees i penso que no està activats els 90 minuts i són dos gols que totalment evitables i que si vols, el que et deia, si vols competir i estar dalt ha d'estar prohibit que et marqui, encaixar aquests dos gols. Va refer-se l'Ascó, perquè si bé ja va ser en precipitació amb els minuts, però va jugar a camp contrari i va tindre ocasions com esta que acabem de veure, que la pilota es passeja per davant la porteria visitant. O sigui, l'equip va tenir actitud i va buscar el segon gol davant d'un rival molt físic. El cert que el Martorell té jugadors amb molta presència física. És que és el que et dic, estic content perquè a nivell de joc, és a dir, excepte aquestes 3 jugades puntuals, ens passa exactament que davant de Viladecans, que 3 detalls, encaixes 3 gols i tu tens una feinyada per executar-los, no? Però esta setmana tornem a estar molt bé, li plantem cara a tot un Martorell, arribem molt, sí que potser no som tan protagonistes perquè el Martorell era un perfil molt similar a altres, però ens sentim còmodes a camp contrari, arribem molt bé, transicionem bé, estem bé en totes les facetes durant tot el partit, però una altra vegada 3 detalls que si el rival els fa, nosaltres després ens costa una eternitat poder marcar. Acabem de veure l'UA3 i el que hem comentat, una acció molt similar a la del segon gol del Martorell, va suposar el tercer gol visitant i pràcticament en la sentència. Izan, jugador amb molta presència, té bona arribada, s'incorpora en accions a pilota aturada. Ell va decidir amb el segon gol i va sentenciar amb el tercer, que va ser l'1-3. Ja no va poder reaccionar l'Ascó, que no pot fer un salt. Estem a l'inici encara, Marçal, però l'equip ha sumat 2 victòries complicades fora de casa, però ara li falta poder refrendar-ho com a local. Sí, penso que amb el perfil d'equip que tenim hagués hagut de ser totalment al contrari, perquè és un equip de ser protagonista a casa i de puntuar a casa, com vam fer l'any passat. Però a fora de casa estem competint superbé, estem traient punts, de moment 6 de 6, i a casa ens està costant. Ja et dic, penso que no que ens mereixíem més a casa, sinó que a nivell de pla de partit i com està l'equip els 90 minuts estic molt content, perquè penso que a Viladecans som totalment superiors i esta setmana creem i estem a la part del Martorell, però una altra vegada per detalls a casa ens està sortint molt car, però molt content. Al final sí que portem 6 de 12, que per anar bé haguéssim hagut de mínim puntuar un dels 2 partits de casa, però en línies generals molt content. Cap novetat, el capítol d'altes, de baixes, pel que fa a l'Ascó? No, de moment no. Seguim en la plantilla que confiarem des del minut 1 i de moment ni altes ni baixes, seguim amb tota la plantilla. Marçal Massip, el tècnic més jove de la categoria. T'esperem aquí als estudis la pròxima ocasió, Massip, quan es pugui fer amb tranquil·litat i sobretot amb la normalitat que ara no tenim. Gràcies, Marcel, i fins la propera. No res, ens veiem. Merci, Michel. El tècnic de l'Ascó, hem parlat del partit del seu equip dissabte contra el Martorell. És el moment de fer una primera pausa publicitària recordant un dels patrocinadors del programa Minut 91. Noa, anem! Nou Hyundai Kona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa a l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotec.
Saludem a Jordi Fabregat, el míster del Tortosa Ebre. Jordi Fabregat, molt bona nit. Bona nit. Jordi, victòria molt important. Quarta jornada, classificatòriament és un resultat molt positiu, però sobretot per la confiança, per creure en la feina que s'està fent. Per tant, cal valorar molt este triomf del Tortosa Ebre al camp del Sant Boià, 0-1, primera victòria del que portem de curs. Jordi. Pues victòria important, jo crec que bastant treballada, en partit ajustat i que va millorar molts aspectes del joc i crec que els 3 punts van estar ben guanyats i l'equip va estar el millor partit que penso que de Lliga, dels que hem jugat, que crec que és el partit més continu en acerts defensius i ofensius. Veiem un petit reportatge que tenim de la confrontació, una confrontació en la que cal destacar, com diu el tècnic, la feina col·lectiva, però a nivell individual el gol d'Ibra, d'oportunisme, avançada la represa significava el 0-1. I un altre protagonista va ser Marco Pino, el porter, que en els darrers minuts, amb 2 intervencions extraordinàries, una d'elles parant un penal, va poder d'esta forma sumar a l'equip els 3 punts. Jordi, va una feina, com diem, col·lectiva, però a nivell individual també cal destacar l'aportació d'aquests jugadors. Bueno, tot el col·lectiu sempre les jugades de gol, jugades d'evitar un gol o fer un gol, sempre se destaquen, no? Els jugadors que en aquell moment són decisius per a no encaixar o fer un gol. L'equip va treballar bé, però el que passa és que al minut 27 no vam estar cap partit de les 4 jornades per davant al marcador i l'equip volent conservar el que tens, que és molt normal, molt humà, i a més en la necessitat que teníem, has de saber on t'has de defensar. Llavors l'equip s'oblida del joc, que l'estaves dominant, i l'equip contrari fa aquell pas avant i defenses la porteria i te fiques molt atràs i llavors hem el risc de que podien empatar i creen ocasions. L'equip contrari no tens referències per a donar-li continuïtat al joc, no els fa sortir atràs, no els fas córrer per a res, sempre te dominen el partit i vols defensar una cosa que moltes vegades se defensa recordant-te que el que havies fet abans era el que et donava el resultat. Però són coses que són aspectes que després d'una victòria se poden corregir. Els últims 20 o 25 minuts vam estar encaixant somesos a la pressió d'ells i vam estar bastant atrás defensant. I al final vam tindre l'encert que Marco Pino està en un excel·lent moment de forma i que no només en la parada del penal, sinó en totes les circumstàncies del partit ens dona molta seguretat i a més va estar encertat i ens vam poder emportar els 3 punts que crec que vam fer mèrits per aportar molts. Tortosa Ebre, que va jugar amb equipació de respecte per coincidència de colors. Mentre veiem imatges de la segona meitat, el partit va tendir a fracturar-se, no? El camp del Sant Boià és bastant més ample que el del Tortosa, que ja és prou gran i també és un camp amb dimensions grans, no? I llavors has d'estretir molt a cursar-lo i a estretir-lo en funció d'on està la pilota, defensivament i ofensivament, i quan vam tenir la pilota la primera part, que vam ser dominadors del partit, sense tindre una profunditat excessiva, si arribaves, però no ocasions clares de gol, vam ser dominadors del partit, però sense poder-nos avançar al marcador. La segona part ja sí que va ser molt més oberta, no? L'equip de casa que vol marcar, que vol marcar-te el gol, que tira avant, que avança les línies, i que jo crec que el treball que havien fet 2 jugadors de les bandes, Margalef i Espinar, que va desgastar bastant a l'equip adversari perquè van sortir molt bé a la pressió alta, després vam refrescant 2 jugadors que crec que ens van donar també esta frescor que necessites quan passa el partit al minut 60-65, i crec que allí el Tortosa en una contra i en espais per davant va saber culminar Ibra. Pilota a l'espai extraordinària.
estem parlant ja que el partit es fracturava, hi havia espais, hi havia més desordre, la pilota a l'esquena del central local és fantàstica, no hi ha vigilància o la vigilància correcta per part del Sant Boi i Llibre, que defineix amb el 0-1, faltava un quart, un partit que estava per a decantar-se d'un costat de l'altre. El Tortosa Ebre havia fet el 0-1, hem vist una bona intervenció de Marco Pino i després el penal. El retall, jo crec que sí que fica el peu lleugerament, però fica el peu. Penal que Marco va aturar. Com vas valorar el penal des de les banquetes, que possiblement ho veus molt millor que amb les imatges que tenim? Bueno, pues el penal és penal, arriba tard, no fa la cobertura al seu moment, pues bueno, Ayuso pensa que va arribar, pues són pilotes així a l'espai, el delanter pues, creu fa la que creu que li passarà i va en aquell espai, crec que la cobertura és una mica lenta, que ja han de corregir-ho, i després, pues, bueno, pues, anar a l'entrada pues, sí que realment el toca. Aparta la pilota molt bé el delanter i derriba. Per tant, no van protestar per a res del penal. I bueno, el penal pues, significava que de moment se ficaven quedant un temps també, un equip que te pot empatar el partit, han sigut molt perillosos els últims 5 minuts, perquè és un cop fort que t'empaten el partit després de que t'havien creat poc. El Sant Boi t'havia creat poques ocasions. Bueno, vam tindre l'encert de que s'aturés el penal i que van poder sortir victoriosos de la victòria, millorant moltes coses, l'aspecte anímic i millorant també en el joc. L'equip que va acabar amb 10 i hagués pogut sofrir cas d'haver encaixat el penal. Per mi, per la imatge, hi ha contacte i es pot xiular el penal. Ara cal confirmar, fer bons estos punts, cal fer-los bons a casa. Dependent, no? Dependent de poder fer un bon partit, continu, un partit en el que siguéssim dominadors i que hi ha aquesta sensació de que som superiors a l'equip rival i que creem moltes més ocasions i que no sigui tan igualat. Hem d'intentar ser continus amb el joc, en dins del domini i crear més ocasions de gol. Jo crec que als últims metres, que és el més difícil del futbol, nosaltres tenim dificultats per arribar a línies de fons, per a ficar-nos en situacions de bones rematades, a passes interiors, moltes coses a treballar ofensivament, de 3 quarts per avant, i altres coses, a parts més endarrerides, que anem millorant, perquè la sortida de pilota la millorem bastant, però ens toca tindre aquesta profunditat que no tenim fins ara. Molt bé, Jordi Fabregat, míster del Tortosa Ebre, amb qui hem parlat del partit i de la primera victòria. En aquest cas va ser a Sant Boi. Jordi, gràcies per atendre'ns i fins la propera. Quan vau tornar, vau arribar bé o us vau trobar ja amb alguna incidència vinculada al trànsit per la tormenta? Vam arribar perfecte i, clar, no sabíem res de tota l'aigua que caia. Bueno, sabíem alguna cosa, però bueno, vam veure després imatges per les redes socials i que va ser important tota la pluja que va caure i que va haver molta generositat per part de la gent de les Terres de l'Ebre i, bueno, se va poder solventar, no hi ha hagut desgràcies i, bueno, important, que és el prioritari, que tots estiguem bé i que arreu de la setmana. D'acord, Jordi, gràcies. Fins la propera. Fins ara. Ja hem comentat que la Rapitenca va ajornar el partit el dissabte a la tarda contra el Viladecans. Una decisió que amb el pas de les hores es va demostrar que era consciència i que realment era encertada. Ja no és poder disputar el partit, que també, sinó per a l'equip que s'ha de desplaçar cal valorar les circumstàncies adverses en les que podia fer-ho. A més, a la Rapitenca li anirà bé per recuperar jugadors que estan amb molèsties, lesionats en aquestes darreres setmanes. Anem a fer una altra pausa, perquè per sincronitzar les trucades telefòniques, ja que no podem tenir convidats, hem de fer-ho d'esta forma. Petita pausa per recordar
un dels patrocinadors, un altre dels patrocinadors, i a la vegada parlar-ne amb un jugador que viurà o pot viure, el seu equip així serà, una jornada històrica en les properes setmanes. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Bé, pausa publicitària per Comercial Arques. Estic bé, abans he tingut... M'ha sigut complicat poder articular, però bé, ja estic recuperat. Ferran Buera, bona nit. Bona nit, Miquel, com estàs? Bé, dins del possible estic bé. Va ser una jornada estranya ahir. No poder tornar a casa, haver de decidir si anaves per un lloc, si anaves per aquell lloc on va ser anar per Ulldecona, tornava de la Sénia, on s'havia disputat el partit entre la Sénia i l'Amposta. A Ulldecona pensaves que podies arribar fins a Freginals, Amposta, te diuen que no, carreteres tallades, per l'autopista tampoc es podia anar, et veus atrapat. I el cert és que estaven bé, perquè era molta la gent que estava en la mateixa situació. Però, clar, trobes que no sabies per on podia anar, per on podies anar, no se sabia com resoldre el conflicte i la decisió va haver de ser passar la nit a Ulldecona, com he dit anteriorment, on vaig estar, la veritat, que molt ben cuidat. Però ens hem de recuperar, Ferran. Això cada vegada està succeint d'una forma més abrupta i hem d'estar preparats i sobretot la prevenció ha de servir aquest cap de setmana, sobretot el diumenge, ha de servir per incrementar-la. Ferran, jugador del Sant Just, Ferran Buera, ex del Tortosa Ebre, ara a l'Atlètic Sant Just. I per què és notícia, Ferran? Doncs perquè el seu equip, que és un club molt modest, que té 15 anys d'història, jugarà, després d'haver eliminat el Calatayud, jugarà eliminatòria de Copa del Rei contra el Mallorca. Com ho està vivint Ferran Buera i com ho està vivint este modest club? Bueno, Miquel, abans de tot, enviar ànims a tota la gent de Terres de l'Ebre, que esta vegada m'ha tocat viure-ho des de lluny i en molta angoixa, perquè tota la família està aquí, no? I ajudant tot el possible, com tu dius, en aquests moments tan durs, però que segur que, com som la gent d'aquí baix, units sortirem endavant. Respecte a lo de l'Atlètic Sant Just, ho estic vivint molt emocionat. La veritat, està sent una experiència molt bonica per a mi. Sempre, durant tots els anys que porto jugant a futbol, he buscat això, anar progressant i sincerament, trobar-me aquí, en un equip que acabo de signar aquest mateix estiu, en un hipotètic conte de fades, és molt emocionant. Va eliminar el Sant Just al Calatayud i ara rebrà al Mallorca. Somiant ja en poder eliminar el Mallorca, en poder guanyar-lo i després enfrontar-te al Barça o al Madrid? A veure, hem d'anar pas a pas. Sí que és veritat que ho vam celebrar molt, el fet que ens toqués el Mallorca a aquesta ronda de la Copa del Rei. Després d'eliminar l'Atlético Calatayud, havia les opcions que ens podia tocar el Girona, l'Espanyol, l'Osasuna o el Mallorca. I era el premi per a un equip modest, no?, de màxima categoria per sota de tercera ref, que toqués un primera divisió. El primer que hem de fer és competir les 2 setmanes que queden, que jugarem 3-4 partits de Lliga alternant entre setmana i cap de setmana, tampoc per no desviar-nos del nostre objectiu principal, que és fer un bon paper a la Lliga Elit, i després ja enfocar el Mallorca de la millor manera possible el 28 o 29 d'octubre, ja que són jugadors de primer nivell, d'elit, i serà molt, molt complicat, però anirem a buscar aquest petit percentatge de possibilitats de poder superar l'eliminatòria, està clar. Bé, aquesta acumulació de partits suposarà que els jugadors haureu de repartir minuts i també poder tenir més protagonisme.
Sí, està clar. Al final ara és això, enllaçarem 4 partits jugant cada 3 dies. Som una plantilla àmplia de 24 jugadors ara mateix i a veure, des que he arribat aquí a Sant Just, a l'Atlètic, m'he trobat molta qualitat i unes condicions físiques molt bones per part de tots els companys. És un gran equip. Així ja ho van demostrar la temporada passada quan es van quedar a les portes de l'ascens a tercera ref, que van arribar a la final d'ascens, i està clar que és un equip molt unit, en un molt bon ambient, també en un cos tècnic nou d'aquesta temporada que fa les coses molt bé, en un entrenador que té molt bones idees i les aplica també de manera molt, molt correcta, i 6 o 7 components d'estaf tècnic que faciliten les coses als jugadors per poder fer la seva feina el millor possible. Per tant, a veure si hi ha rotacions i entre tots podem arribar de la millor manera per al partit aquest del Mallorca. D'acord, Ferran. Per acabar, segueixes l'actualitat del Tortosa Ebre? Sí, clar. Sí, clar, em vaig ficar molt content quan vaig veure la primera victòria al camp del Sant Boi, que va arribar ahir, i bé, a poquet, a veure, els principis a vegades poden ser durs, no?, de temporada, però una vegada arriba la primera victòria sempre és qüestió de seguir mantenint el ritme i la bona dinàmica. Esperarem esta eliminatòria entre el Sant Just, equip de Ferran Buera, i el Mallorca, conjunt de la primera divisió, i a veure si salta la sorpresa. Aquella nit seré una mica del Sant Just per a que pugui superar la eliminatòria i poder fer història, i en aquest sentit la podrà fer també Ferran Buera. Gràcies, Ferran. Fins la propera. D'acord, moltes gràcies a tu, Miquel, com sempre. Que vagi bé. Una abraçada. Ara sí, minuts per la publicitat, fent una aturada. Continuarem després amb l'anàlisi de la jornada pel que fa a la segona catalana. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Hyundai Kona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa a l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotec. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Fisiomèdic Terres de l'Ebre, centre de fisioteràpia avançada i salut. Estem a l'Avinguda de la Ràpita 92 d'Amposta. Oferim tractaments amb la tecnologia més eficient, com Indiva, ones de xoc, EPI i neuromodulació, estudi de la postura i plantilles personalitzades, fisioteràpia oncològica i del sòl pelvià. Ara som també centre col·laborador de la Federació Catalana de Futbol. Recupera't amb nosaltres.
Nadal, Sant Blai, Sant Valentí, Setmana Santa, Sant Jordi, Sant Joan, Tots Sants, el cumpleaños de la tieta, l'aniversari, el croissant del matí, el berenar dels xiquets. Encara necessites més raons per vindre a Germans Marín? Ens trobaràs a les Fleques Cafeteria de Camarles, Tortosa, l'Aldea i Amposta. Elaboració artesana de qualitat. Germans Marín, compartint bons moments des del 1986. Seguim amb l'anàlisi de la jornada. Anem a recordar els resultats i també la classificació de la segona catalana del grup 6è. Catalònia 2, Aldeana 0, Pobla 1, Torreforta 1, Roda 2, Remolins Vítem 3, Cambrils Unió 3, La Cava 0, Canonja 0, Sant Pere i Sant Pau 1, La Sénia 1, Amposta 3, Ulldecona Montblanc es va suspendre al minut 2, sense cap incidència al marcador, al minut 2 es va ajornar amb el 0-0 i Camarles 2, Vilaseca 2. Classificació: Cambrils 10 punts, Pobla 8, La Sénia 7, Roda, Amposta, Canonja, Vilaseca, Catalònia, Sant Pere i Sant Pau i Aldeana 6 punts, Ulldecona i Torreforta 5, Remolins Vítem 4, La Cava i Camarles 1 punt i tanca la taula el Montblanc, que no ha puntuat, si bé té un partit menys, el que ahir no va poder disputar a Ulldecona. També hi ha un partit pendent per al Catalònia, que dimecres jugarà la represa a Vítem 1-2. De moment, victòria del Catalònia al camp del Remolins Vítem. Minut 30 de la primera part, queda un quart d'hora de la primera part i tota la segona. Aprofitem ja per saludar a Dani, el míster del Catalònia. Dani, molt bona tarda. Bona nit, Michel. També saludem a Albert Bel, el míster de la Sénia. Albert, molt bona nit. Bona nit, Michel. Com està, Albert, després d'un dia a banda de la qüestió esportiva? Perquè sé que també vas tindre moltes dificultats per arribar al Canà i potser va ser dels pocs que va poder fer-ho. Sí, bueno, per sort vam agafar la carretera que encara no estava tallada i vam poder passar. Sí que les cunetes estaven plenes d'aigua fins a dalt, però per sort no havien encara creuat la carretera i vam poder baixar. Una situació complicada, Albert, i més tenint en compte com va anar la segona part. Tu creus que s'havia d'haver suspès el partit? Bueno, mira, te vaig a ser sincer, jo durant el partit sí que arriba potser minut 15-20 de la segona part en el qual ja veus que no es pot circular, sobretot quan intentàvem circular les bandes, allí hi havia molta acumulació d'aigua i llavors sí que ho penses, no? Però ja t'he dit, en la tensió del partit i estaves dins del partit i sabent que aquell partit ja s'havia començat i, bueno, tampoc no... Penso que no... En aquell moment no ho vaig pensar, demanar-li a l'àrbit que ho suspengués, vull dir, el partit va anar com va anar i ja està. Vull dir, la primera part se va jugar perfectament i la segona part ja una vegada va començar tota la pluja torrencial que va haver, sí que van haver segurament els últims 25-30 minuts va haver afecció, sobretot en el joc, que no es podia jugar per les bandes, hi havia molta acumulació d'aigua, però bueno, ja t'he dit que una vegada estàs allí sí que ho penses, però tampoc esperàvem que era l'àrbit el que havia de prendre aquesta decisió i ja està, i no es va prendre i se va donar el que es va donar i ja està. Cal dir que el partit de les 4:30, a les 4 de la tarda a la Sénia no caia ni una gota i que el camp estava en perfectes condicions. Cal també aclarir-ho perquè durant el dia han hagut comentaris diversos sobre si s'havia de disputar el partit o no. Exacte, nosaltres la primera part, abans inclús parlem en Ferran, abans del partit i això, i el terreny de joc i això està en perfectes condicions, inclús diem, hòstia, si aguanta perquè se pot jugar perfectament i bé, i ja t'he dit que la primera part s'ha pogut jugar bé, passa que la segona, en l'aigua que va caure en aquell moment, va dificultar molt el fet de poder jugar a futbol, però és una decisió que havia de prendre l'àrbit, no la va prendre i ja està. Val, anem ja a veure el resum del partit, un partit que ahir se va oferir a través de Canal Terres de l'Ebre molt més tard del que estava previst, però és que va haver un programa especial pels aiguats i des d'aquí també felicitar tots els companys de Canal Terres de l'Ebre que van formar part d'aquest entramat informatiu que va tenir lloc diumenge. Per això el partit es va transmetre
molt més retard del que estava previst. Però insistim que ja és un partit que s'ha pogut veure, també està ja penjat al YouTube. Penso, des del meu punt de vista, es pot comprovar que el camp estava en perfectes condicions a la primera part. La Sénia va sortir amb una marxa més, o dos inclús, jugant a camp contrari, sent molt intens, recuperant pilota tras pèrdua. Va generar dues ocasions amb dues rematades, una d'elles de Raúl Vilaró, i es va avançar en el marcador amb un gol de Longan. Així va ser, jo crec que els primers 25 minuts vau ofegar a l'Amposta, Albert. Sí. La veritat és que ens va sortir bé el partit tal com lo teníem plantejat, vam sortir molt intensos, sabíem a les zones o els espais on podíem fer-los mal. També sabíem que era un equip que les transicions ens podia muntar transicions molt perilloses i també estàvem sobretot molt atents en les vigilàncies i penso que els vam superar els primers 25-30 minuts, penso que superem netament a l'Amposta i penso que era el nostre moment al partit, on aconseguim ficar-nos per davant i on tenim la de Raúl que li treuen per baix dels pals de la sortida d'un córner al segon pal i després la que és molt clara, la de Joel li passa a Longan per a fer el 2-0, que penso que sobre el minut 25-30 pot ser, que és molt clara i poder d'alguna manera ficar a distància. I després sí que és cert que els últims 15 minuts de la primera iguala, però tampoc no crec que l'Amposta mos supere, vull dir, és un partit que els últims 15 minuts de la primera part l'Amposta té dos accions, una internada per banda dreta en un remat al segon pal alt i després la falta que fa Roger García en l'empat, però fora d'aquí, és un partit, penso que els primers 30 minuts els superem i els segons 15 minuts de la primera part penso que s'iguala el partit. Tot i això, tenim una transició de Joel Pepio en un xut a l'últim tram també de la primera part. Una situació, penso que de 3-3, en què xuta de Falaria, també una acció que podia haver estat perillosa també. Però ja t'he dit, segona part sí que se va complicar tot una miqueta més, tant a nivell climatològic com després també a nivell d'alguna decisió arbitral que va poder decantar el que és l'1-2 i després també penso que l'Amposta a la segona part ens supera netament en el sentit d'estar més precisos, més posats, se van emportar molts de duels, van estar molt més intensos i nosaltres ens va faltar, penso, este puntet de poder-nos adaptar ambientalment a l'ambient, del terreny de joc i de la climatologia i de la intensitat del rival. Hem vist l'1-0 de Longan, l'ocasió posterior claríssima en un 2-1 que Longan no pot aprofitar, hagués pogut ser el 2-0, i l'Amposta que va fer un canvi que li va servir per ajustar, penso jo, posicions al terreny de joc on la Sénia s'estava imposant, sobretot al centre del camp. Una falta que va traure Roger Garcín, pilota a la base del pal llarg i va ser l'1-1. S'acabava la primera part amb aquest resultat, una primera part molt interessant per als espectadors i espectadores que van estar al municipal de la Sénia. La segona ja és una altra història. Comença a veure's la nubositat que hi havia i a poc va començar a diluviar. Era molt complicat, no dic impossible, però era molt complicat poder jugar a futbol. I és cert, com comenta el míster de la Sénia, estic d'acord, l'Amposta es va adaptar millor a la situació de partit durant la segona part i va jugar amb una marxa més. Si la Sénia la va tindre els primers 25 minuts de partit, l'Amposta la va tenir a la segona meitat. Has parlat de l'arbitratge, no vau quedar gens d'acord, sobretot pel criteri. Exacte. Jo penso que ja vam veure des del principi que les faltes, més que les faltes, era el criteri cap a un costat i cap a l'altre, no era el mateix. Jo podia entendre que pogués fitar faltes nostres, però després a la inversa no les pitava i jo considerava que eren faltes molt paregudes. Ja t'he dit que és un tema de criteri i sobretot tu pots veure quan pites cap a un costat, quan pites cap a l'altre, quan establixes un nivell de rigidesa en les teves decisions, se pot interpretar o establixes un nivell de flexibilitat
possibilitat de que pots deixar jugar, però quan tens la sensació que cap a un costat se deixa jugar més que cap a l'altre és quan veus que hòstia, a nivell de criteri pareix que no s'estigui utilitzant el mateix, no? I després la veritat és que la jugada de l'1-2 jo tinc la sensació ja en directe de que és un fora de joc clar i després veient les imatges ho pareix. Jo penso que en línia hi ha un moment que es queda mirant, però jo penso que li falta este puntet de valentia com per aixecar la bandera i anul·lar el gol. Estem veient l'acció. Per a mi hi ha un jugador d'Amposta que és Amin, que la desvia lleugerament i probablement que no està més avançat, baix el meu punt de vista. Era l'1-2, l'1-2 va comportar-li a l'Amposta molta més confiança, molta més seguretat, va créixer, va estar molt més ficat, penso, i amb l'1-3, arran d'una falta també, que la pilota s'enverina, va al pal, aquí ho veiem repetit, la centrada de Salva, la pilota que es va enverinant, la toques tu, no la toco jo tampoc, va al pal, i la rematada de Múria significa l'1-3. Allí es va acabar pràcticament el partit, Albert. Des de l'1-2, sobretot el que ens penalitza a banda de l'1-2 és que després no trobem el camí com per a poder empatar el partit per les condicions climatològiques, per l'estat del terreny de joc, perquè no s'adaptava a la forma de jugar que tenim nosaltres. Tot i així, sí que penso després de l'1-2, nosaltres tenim allí 5-10 minutets que en cor i coratge intentem ficar setge a la porteria de l'Amposta, tenim diversos corners, diverses faltes laterals per a poder empatar. La veritat és que en aquest cas sí que l'Amposta va estar molt seriós en defensa, no ens va aconseguir apenas res dins de l'àrea, vull dir, això sí que és un equip que m'agrada la contundència, sobretot a nivell defensiu, i després, ja t'he dit, els 3 gols que ens fan són a pilota aturada, en el qual és un tema que nosaltres ens tocarà fer d'alguna manera autocrítica i analitzar-los bé, quins són d'alguna manera culpa nostra i quins podem treballar-los millor i quins en aquest cas, si hi ha un fora de joc també hem d'analitzar el motiu pel qual hi ha el fora de joc i no se pita, però ja t'he dit, autocrítica per part nostra i a seguir treballant i a mirar endavant. Sí, és ben cert. El que dius amb l'1-3, tal com estava al camp, sent molt directe, la Sénia que va generar diverses situacions, corners, faltes, va tindre una que la va treure Martí, porter ara de l'Amposta, ex de la Sénia, però no es va produir el 2-3 que hagués pogut ajustar el marcador. Penso que l'Amposta, com hem dit, a la segona meitat va ser més agressiu en els duels i va estar molt posat. Per acabar, va ser un autèntic derbi, independentment de les adversitats meteorològiques, en alguns moments algo caldejat i entre banquetes. Albert, com ho valores passat un dia? No, un derbi, com penso que el fet que sigués un derbi o que pogués destacar que fos un derbi, això parla molt bé de les coses que s'estan fent a la Sénia, penso. Vull dir, l'Amposta tots sabem que és un gran de les nostres terres a nivell futbolístic, però el fet que tu parles de que la Sénia d'alguna manera estigui plantant cara a equips com l'Amposta, això parla, penso, molt bé del que s'està fent a la Sénia els últims anys. A partir d'aquí, res. Van haver moments de tensió, quan s'ha acabat el partit s'han acabat aquests moments, és un partit i ja està. I tots a seguir la nostra vida i ja està. Ja ens tornarem a trobar i tornarem a competir i intentarem fer el millor que podrem i ja està. D'acord, Albert Bel, el míster de la Sénia. Des d'aquí el màxim suport per tota la gent afectada per aquest temporal, per aquesta tempesta d'ahir diumenge principalment. Albert, endavant. D'acord, igualment també per a tots els afectats per part meva. Fins aquí la conversa amb el míster de la Sénia, Albert Bel. N'hem parlat d'un derbi que va ser elèctric, va ser elèctric i una llàstima que no es pogués la segona meitat poder ser com la primera en quant a poder-se jugar, no? Però, com ja hem comentat, l'Amposta que es va adaptar a aquesta situació durant el segon temps i es va acabar important el partit amb l'1-3. Hem escoltat el míster de la Sénia, ara escoltarem el que deia Ferran Simó en acabar el partit ahir al municipal de la Sénia. Ferran, quina seria la teva valoració de la primera meitat d'entrada?
Bueno, la primera meitat la partiria en dues meitats, no? Els primers 20 minuts que crec que assumeixo totalment una responsabilitat enorme perquè hipoteco a l'equip, amb el plantejament, amb la posició d'algun jugador, volent donar continuïtat al de la setmana passada, que sí que va funcionar, però el context era molt diferent. Aquí era una guerra que l'havíem de lluitar i no estàvem ben posicionats. I els primers 20 minuts tenia la sensació de que l'equip no sabia on estava. He perjudicat a un jugador particularment perquè he fet un canvi al minut 20 que no m'agrada fer-ho, més perquè és un jugador molt disciplinat, però crec que ha sigut unes de les claus del partit. A partir d'ahir ens hem començat a sentir còmodes, hem començat a generar, hem començat a estar a camp contrari i la primera part, amb el gol, amb l'1-1, ja ens sentim còmodes i la sensació és que estàvem on volíem. Segona part ja amb la pluja, no sé fins quin punt s'hagués tingut que suspendre el partit, com ho valores? Bueno, això és una decisió de l'àrbit. Nosaltres, mentre no ens digués el contrari, havíem de jugar-la i ens havíem d'acceptar la realitat del partit, que era una realitat on guanyava després, guanyar segones jugades, estar ben situat, ficar a disposició el grup per davant de les individualitats, et donaria el partit. I a la mitja part ho hem parlat, que estàvem en un moment ja al final de la primera part que podíem anar pel partit i crec que al final de la segona part tot el que ha passat, les ocasions han sigut a camp contrari, recordo molt poques de la Sénia clares, sí que nosaltres tampoc hem generat com per a això, però amb l'estratègia i amb un sacrifici enorme de l'equip, acceptant la realitat que era un camp impracticable, mentre l'àrbit no decidia al contrari, l'havíem de jugar, hem pogut emportar-nos 3 punts, que la veritat que és un camp que aquí ja sabem que és dificilíssim, que guanyarà molt poca gent i que nosaltres hem fet tocava. Bueno, ja m'has dit que l'àrbitre és el que ha de decidir, però no hagués sigut un partit per a suspendre ja des de l'inici? Bueno, nosaltres este matí estàvem pendents de si aquí la Sénia ens diuen alguna cosa, no em dic res. S'ha començat el partit i s'ha pogut jugar molt bé. Jo crec que la primera part s'ha pogut jugar molt bé. La segona sí que ha caigut un moment que jo pensava que l'àrbit ho pararia. És més, jo no estava fent canvis perquè sé que els canvis que pots fer durant la segona part et condicionen una possible reinici, que ens va passar l'any passat a Cubelles, i estava aguantant perquè tenia clar que si continuava aquesta aigua no es jugaria. Al moment que ha parat una mica sobre minut 70, ja he vist que l'àrbit li donava igual i que volíem continuar i nosaltres havíem d'acceptar-ho, afrontar-ho, i crec que l'equip avui, tot i ser molts joves, ha demostrat una maduresa enorme. Per últim, encara hi ha baixes, però aquests 6 punts donen tranquil·litat, estabilitat, es nota l'equip quan celebra els gols, que mostra aquesta estabilitat i aquestes ganes de créixer. Bueno, perquè l'equip al final té molta il·lusió, jugue qui jugue, som un equip que ja ho hem dit, molt joves, que se'ns havia generat una expectativa que segurament les 2 primeres jornades ens havia anat en contra, però l'equip té il·lusió i al final a córrer i a competir, després si anem millors o pitjors, jugarà un que està bé, que està pitjor, fallarem passades, però correm molt. I vam córrer contra l'Aldea, vam córrer contra la Canonja, no ens va sortir les coses, però l'equip té una il·lusió enorme i crec que estem en un moment que es demostra. I l'última, ha hagut moments de crispació, partit amb molt de contacte, sobretot lògicament a la segona part, també entre banquetes i tot plegat, com ho has vist? Bueno, al final és un partit que aigua ho porta i ja de normal. El camp de la Sénia és un camp dins del partit calent, dur, amb l'aigua, contactes, molta pilota disputada, genera i tots busquem el favor per a nosaltres, tots apretem, no sé si li fem molt bé l'àrbit o no, però bueno, per part meva el que ha passat al camp se queda al camp, a continuar i esperem que no vagi a més. Carlos Gilabert, president de l'Amposta, bona nit. Hola, bona nit, Michel. Bé, Carlos, molta gent ahir que es va veure afectada pel temporal. Entre aquesta gent, l'expedició de l'Amposta, jugadors, entrenadors, aficionats, directius, president. Moments d'angoixa, moments complicats. Sí, moments complicats perquè les carreteres estaven tallades i en el cas de molta gent van poder directament anar a Ulldecona i resguardar-se en un bar, però sí que és veritat que hi ha algun cas, jo per exemple soc un, que ens vam quedar atrapats a la carretera una estona i vam estar allí sense poder tirar avant ni atrás, però al final va venir una patrulla de Mossos d'Esquadra, vam poder
vam poder sortir i tornar cap a Ulldecona i resguardar-nos al bar amb la resta de gent. Cal destacar a nivell humà la reacció, la resposta de la gent d'Ulldecona, com es va ficar tota la logística al pavelló per a que la gent es pogués resguardar i per a que pogués passar la nit. Hi va haver gent d'Amposta que va passar la nit allí. Sí, cal destacar i agrair la ràpida reacció i ajuda de l'Ajuntament d'Ulldecona, de la gent d'Ulldecona, també de l'Ajuntament de la Sénia, que es van posar en contacte amb nosaltres. I, bueno, gràcies a ells molta gent ens van preparar bocates, van poder descansar i, bueno, agrair-los una vegada més, perquè al final són gestos que no oblidem i no podrem oblidar. Sí, i Feliu, el fort de Feliu que va funcionar quan menys ho esperava per a poder fer tots els entrepans necessaris per assistir a la gent que estava d'Ulldecona. També, ja m'ho he explicat, que també me vaig trobar i he hagut de fer nit a Ulldecona. Carlos, ho he preguntat al míster de la Sénia, Albert Bel, i també ho vaig preguntar ahir a Ferran, el míster de l'Amposta. S'havia d'haver suspès este partit? Crec que no estem només i sobre una federació que és la que organitza i és la responsable de tots els equips que estan inscrits a la seva federació. Llavors, aquí el màxim responsable és la federació. Jo ja l'any passat, quan vam anar a jugar a Ulldecona, ens trobàvem en la mateixa situació i des de la federació se m'ha dit que ells aquí no podien fer res. Si Barcelona no suspenia, no podien fer res. Si Barcelona no suspèn i s'entenen si aquí hi ha alerta o no hi ha alerta, estan al sofà de casa mirant Netflix i els ho dona igual tot, i els d'aquí no són capaços d'aixecar la veu per defensar el seu territori, doncs així estem els clubs. Però no hem d'oblidar que la responsabilitat és seva. Ha de servir... Perquè, clar, portem 4 jornades i de les 4, 2 ja han estat en alerta, no? És una època que propicia que puguen passar no de forma tan abrupta, no de forma tan greu, però que puguen haver aiguats. Potser haurem de creure més en les alertes que es fan i si no tenen tantes conseqüències, doncs millor. Però se marca un abans i un després per a realment suspendre les jornades el cap de setmana com sí que s'ha fet en altres autonomies? Jo crec que hauria de ser així. Al final, si a la zona de les Terres de l'Ebre hi ha alerta, doncs a la zona de les Terres de l'Ebre, sentint-ho molt, no es podrà practicar esport. I si toca a Barcelona, serà a Barcelona. I si toca a Girona, a Girona. Toquen la zona d'alerta, doncs no s'haurà de fer, perquè això cada vegada passa més i diràs que cada vegada passa més fort. Llavors, jo crec que el futbol o l'esport és el menys important de tot, perquè aquí estem parlant de posar en perill moltes persones. Sí, és que estem parlant en el cas de l'Amposta. També el filial de la Sénia va haver de resguardar-se a Amposta i fins la matinada, passa nit, i fins la matinada no han pogut tornar a la Sénia. És el cas també de l'Alcanal, que jugava a Sant Jaume i que uns van haver d'anar a Tortosa, altres a la Ràpita, alguns a Amposta. D'esta forma han passat la nit. Estem parlant de conseqüències ja considerables i que jo crec que cal tenir-les ja molt, molt, molt en compte. Com deia, ens estem centrant en l'Amposta, parlant amb Carlos, el seu president, però és que ahir recordo també que comentàveu que hi havia un autocar de xavals, de xiquets, que havien anat a jugar a fora i que estaven esperant poder passar el pont. Bé, nosaltres teníem 2 autobusos sense poder accedir al poble, que van estar allí, no sé, un parell d'hores sense poder accedir. Al pavelló d'Amposta hi havia un equip de handball, un equip de futbol sala, és que hi havia molta gent.
avui en dia se practica molt d'esport, la gent es mou molt i no és només el futbol, és tot. Llavors, no sé, és esperar que se ho plantegen i se ho passen mirar. De totes maneres, també, Carlos, avui és fàcil, quan ha passat, és fàcil també treure valoracions. Jo, sincerament, crec que aquesta pregunta és la més fàcil quan se volen treure les puces de damunt, però tu, si hi ha un estat d'alerta que ja sabies que venia, l'obligació teva com a responsable és fer això. Jo, en l'estat personal meu, havíem d'anar a treballar a fora d'Amposta la setmana passada i fins al dia d'avui encara no hem anat. Hem treballat per Amposta, però jo no poso la vida en perill de les persones que estan a responsabilitat meva. D'acord, Carlos. Gràcies per la teva aportació i espero que pugui servir perquè no torni a passar i que realment sigui una alerta, perquè ahir, i acabem amb això, va ser xocant al camp de la Sénia, devien faltar uns 10 minuts, i tots els mòbils, hi havia molta gent al camp, tots els mòbils van saltar l'alerta i allí no es va parar el partit. Crec que és una qüestió que si més no analitza, perquè entenc que la consigna és que s'ha d'acabar el partit perquè després les conseqüències que pot tindre, però aquí estem parlant d'altres qüestions i si més no va ser xocant, Carlos. No sé si tu també te vas quedar amb això. Sí, van sonar totes les alarmes de cares quan paren i els àrbits, no. Els ho va donar igual, siguen, jueguen, a veure que jo no ho sé, ja veurem quines responsabilitats té cadascú i què surt, però em pareix bastant greu. Val. Carlos Gilbert, president de l'Amposta, potser també si hi hagués alguna jornada més de descans no forçarien tant la competició. Després s'origina un debat i hi ha gent que no vol descansar o altres que sí. Podria ser també una alternativa per a solucionar aquests conflictes. Carlos, gràcies. Fins la propera. Gràcies a tu, Michel. Avancem. Hem de parlar-ne ara amb Ivan Romeu, el míster del Camarles. Ens havia de visitar, però la jornada preventiva no ha pogut ser. Sí que ens visita Dani, a qui li agraïm. Dani no ha de fer un desplaçament llarg, per tant ha pogut visitar-nos. Dani, victòria molt important del Catalonia dissabte, després veurem un ampli reportatge, contra l'Aldeana, 2-0. El resum en terminologia futbolística actual seria el Catalonia va ser molt contundent a les àrees. Sí, podria ser un dels titulars. Crec que són facetes que s'han de dominar per acabar endut els partits. Més enllà d'això, crec que l'equip a trets generals va presentar una molt bona imatge a nivell defensiu com a bloc i que vam transitar molt millor que l'altre partit a casa contra el Torreforta i per descomptat el dia de l'Amposta que ens va faltar això. Així que content per la imatge que està donant l'equip. Va sortir bé el plantejament, perquè els primers 30 minuts són de l'Aldeana en quant a domini de pilota, possessió. Va tenir també un parell d'arribades la Unió Esportiva Aldeana, però el Catalonia li proposava, però després trobar els espais i així va ser com va generar els 2 gols. Jo crec que de moment ens estan sortint bé la majoria de plantejaments, el que passa que normalment els relacionem si surten bé o no al resultat, no? I en concret, bé, sí, vam estar en un bloc unit intentant minimitzar les seues potencialitats perquè al final el que no podem fer és ficar facilitats al rival. Evidentment van tindre els seus moments de partit, van entrar una mica millor que nosaltres als 10 primers minuts i van tindre la pilota pràcticament durant tot el partit, però ens generaven poques situacions de perill, o almenys poc constants, a excepció dels 10 primers minuts i els 20 primers minuts de la segona part, en el qual en el triple canvi van fer un pas avant i sí que és veritat que van fer mèrits per a ficar-se al partit, però no van estar encertats i nosaltres ho vam estar molt. I a partir d'aquí, ja et dic, crec que també una de les claus és que nosaltres a camp contrari tinguéssim presència, arribades i que no cada pilota que poguéssim guanyar la perguéssim en seguida. Aquí crec que
va ser una de les claus també. Veurem el reportatge després, han fet ja les primeres valoracions. Ara és moment de comentar el partit del Camarles contra el Vilaseca. Gravat el partit pel company Quique Queralt, el company d'Alcanar, que tampoc va poder tornar a casa. Es va quedar atascat, en dificultats, finalment va poder arribar fins a Amposta, on ha passat nit a casa d'un bon amic. Per tant, l'equip de Minut 91 que va fer la seva feina en una jornada amb moltes dificultats i que ha suposat que en el cas de Quique i el meu que haguéssim de fer nit ell a Amposta i jo a Ulldecona. Des d'aquí, Quique, gràcies per formar part d'aquest equip i per ser com ets perseverant i sobretot molt professional. Anem ja a veure el resum de la confrontació que va acabar amb empat a 2 gols, confrontació entre el Camarles i el Vilaseca. Ho comentarem amb el míster del Camarles, Ivan Romeu. Molt bona nit, Ivan. Bona nit, Miquel. Ivan, com estàs? Bé. Una mica... sentiments una mica enfrontats, perquè content pel partit i per la imatge que vam donar, però una mica frustrat, potser, de no haver pogut treure els 3 punts, que crec que ahir van fer mèrits per a treure'ls. Els gols van arribar a la segona meitat, una primera meitat molt igualada, en la que el Camarles juga a camp contrari, és insistent, intens també, té fases de bon joc, però li va faltar l'agressivitat necessària, possiblement en l'últim terç de camp. Sí, jo crec que vam sortir bé el partit, al final el Vilaseca és un molt bon equip, però crec que vam estar bé, vam estar a l'alçada i jo crec que vam tindre arribades suficients a la primera part i suficientment clares com per a marxar al descans amb avantatge. Al final sobretot tenim 2 o 3 ocasions molt clares, una claríssima que Nelson fot una parada tremenda i després diverses que no acabem de rematar bé, però que eren situacions molt clares. Però, al final s'ha de tindre encert també si vols aprofitar els teus minuts al partit i ahir, en aquest cas, sobretot a la primera part, no vam tindre. Està clar que l'equip, veiem una contra, una transició del Vilaseca, una bona aproximació en la transició que va poder dur a terme, però pel reportatge es veu un Camarles enxufat, es veu un Camarles amb actitud, es veu un Camarles que realment li està posant una marxa més que el Vilaseca, que jo crec que la primera part va patir. Sí, ja ho veníem comentant aquestes setmanes quan parlem, que està clar que els resultats no estan sortint, però la forma en la que estem treballant, l'actitud dels jugadors, la predisposició, les ganes de donar-li una mica la volta o de fer el clic de canviar la dinàmica, estan i són boníssimes i ahir jo crec que el partit se va veure. Vam sortir el partit com havíem de sortir i com comentaves, vam fer mèrits per a treure un resultat una mica millor del que vam treure. Jack Sid venia d'una sanció de la temporada passada, no ha pogut debutar fins ahir diumenge i ja va marcar, gol important, però és que a més la seva presència sempre inquieta. Sí, home, al final ja el vam anar a buscar una mica pensant en el que pot aportar i ahir se va notar, ens va donar molt davant en tots els sentits, a banda del que és el gol, ell sempre té entre cella i cella a la porteria, ens va donar molt de joc d'esquena, al final no t'hi por, se la queda, la baixa, es gira, supera un rival, al final te dona això, que quan estàs una mica agobiat detrás, traus una pilota cap endavant i ell te trau la pilota, te fa juntar l'equip més cap endavant. La veritat que la incorporació d'ell esta quarta jornada l'estàvem esperant i ahir es va veure que mos donarà molt. S'enfrontaven 2 davanters de la mateixa població, Jack. Sí, Andreu. Amb el Camarles i el Haaland, Andreu, amb el Vilaseca, 2 davanters del Perelló. Els últims 15 minuts de la primera meitat, probablement el partit s'equilibra ja i també té alguna més ja de presència ofensiva el Vilaseca
era normal, no es podia mantenir el ritme que portàveu durant la primera mitja hora. Esta és la parada que esmentaves de Nelson, és espectacular, el paradón de Nelson, porta conegut al nostre territori, veiem repetida perquè val la pena, quina canonada des del punt de penal, i com reacciona, quins reflexes Nelson per evitar el que hagués estat l'1-0. Després es va reclamar possibilitat de penal, home, el cert és que Nelson se la juga, i podia haver-se xiulat perquè s'arrolla amb el colze separat, amb el braç separat del cos. En qualsevol cas, bona ocasió del Camarles, extraordinària, però també dic que en els últims 15 minuts de la primera meitat el joc se va equilibrar. Sí, bueno, al final el Vilaseca també té els jugadors que té l'entrenador que té i bueno, estan fent un bon inici de temporada i bueno, també ja era previsible que dins de... Bueno, que el partit tingués fases en les que ells també tindrien domini, nosaltres hauríem de patir o almenys de saber defensar. I este últim tram de la primera part, doncs, bueno, també en la situació en la que estem, que venim encaixant gols també últim tram de les parts, doncs també t'entren els nervis aquells de dir, bueno, hem fet bona primera part, però a veure si esta setmana tornarem a la mateixa o no, no? Però, bueno, al final l'equip, la veritat que ahir vam estar més connectats i més concentrats i estos últims minuts de la primera part doncs sí que ells van estar més a prop de l'àrea, però, bueno, jo crec que ho vam defensar bé. Estem veient imatges de la segona part i a la segona part el partit se va obrir. El Vilaseca, com has comentat, és un equip que disposa d'artilleria i ja penso que el partit, no dic que es va trencar, però sí que es va obrir. Sí, bueno, jo crec que la segona part, a diferència de la primera, el Vilaseca va entrar millor que nosaltres. Crec que nosaltres no em vam ajustar tan bé com ho havíem fet a la primera part, el tema de la pressió. Alguna vegada vam anar a pressionar dalt que sense fer una convicció que ho havíem fet a la primera part. Una mica partits ells, si no els pressiones bé, doncs van sortir bé cap endavant. I això va fer, doncs, bueno, el que comentes tu, que s'obrís una mica, que hi haguessin més situacions a camp obert. Però bueno, jo crec que en un moment que estaven ells bé doncs, bueno, va arribar el gol nostre i això va canviar una mica l'escenari, jo crec. Hem vist l'acció anterior repetida, per mi no hi ha penal sobre l'Andreu. No. El joc que va continuar, ja sí, hem vist un control marca de la casa, com fica la pilota i el defensa, a veure, veiem l'acció repetida. Jo crec que no hi ha res punible, li toca l'ombro, no hi ha res per a ressaltar. I aquí el gol. Quan comentava el míster del Camarles que el Vilaseca estava tenint més verticalitat, més protagonisme, és quan el Camarles marca arran d'una acció pilota aturada. Veiem el córner, hi ha un embolic dintre de l'àrea petita i al final Enric és qui acaba empenyent i fent l'1-0. El problema per al Camarles és que es va avançar 2 vegades, però les 2 vegades el Vilaseca va poder remuntar. I és el que comentaves tu també de la confiança, de la dinàmica de l'equip, la que porta en aquest inici de... Ho havíem parlat a la mitja part, de que si es donava la situació que ens posàvem per davant, que era allà un moment també de fer un pas endavant, de que no ens entressin els dubtes ni les pors i de que intentéssim no tirar-nos atrás, però, jo no sé si ens vam tirar atrás nosaltres, si físicament vam començar a acusar una mica l'esforç de la primera part, si el Vilaseca van començar a estar més posats i jo crec que després de l'1-0 nosaltres no vam estar massa bé perquè ens vam tirar més atrás de lo que volíem i ells van començar a circular, a tindre pilota, a començar a jugar més còmodament al camp nostre i faltava molt de partit per davant com per a tancar-nos detrás, que era el que va anar passant els minuts després del 1-0. Sí, falta esta seguretat, esta confiança. A més, empata molt aviat el Vilaseca en una molt bona jugada, molt bona culminació. Però reacciona el Camarles, recuperació de pilota. S'assisteix a Jack, que al control li queda una mica la pilota travada, però trau recurs per a aconseguir el 2-1 i disposar posteriorment d'esta ocasió. Aquí veiem com la demana Jack. Xuta i Nelson que desvia a córner. Hauria pogut ser la sentència en aquell moment, Sí. El 2-1 ens va anar molt bé perquè va ser just després de l'empat d'ells i es veia el que et comento, que ens havíem tirat atrás i això,
però bueno, al final vam enganxar una situació bona, recuperant una pilota i fent-ho bé i aprofitant al final el que té Jack, que és el gol. I després aquí sí que el partit va estar bastant més obert. I nosaltres, potser amb més espai del que els hi deixàvem nosaltres al Vila-seca, que jugaven una mica més des de l'associació, nosaltres crec que haguéssim pogut fer el tercer, s'ha vist aquesta acció de Jack, però crec que van haver diverses situacions més, potser no tan ben gestionades o sense finalitzar, que allà haguéssim pogut tancar el partit. El segon gol del Vila-seca és una bona jugada, la pilota va per davant, enverinada, clar, Víctor està retrocedint i en el seu intent de desviar acaba introduint la pilota dins la seva. El camp també estava bastant ràpid, al final el bot també, tampoc era tan fàcil i, tenim la desgràcia que s'ha de posar dins. Sí, també va tindre la seva ocasió el Vila-seca per fer el 2-3, és el que has comentat, que els últims minuts ja va poder passar de tot, també amb les condicions meteorològiques que ja es començaven a acusar, i el desgast, perquè va ser un partit de desgast, eh? Sí. Nosaltres, a mitjà en segona part, que vam haver de fer canvis per això, perquè hi havia jugadors que anaven de baixada, però la veritat que la gent que va entrar de fora van tornar a pujar-nos una mica al nivell, el to físic, i el puntet que hi havia, que el moment que havíem fet l'1-0, que potser físicament o ens havíem tirat atrás, jo crec que amb els canvis, a més, vam tindre un puntet més de força i d'energia al mig per a mantenir el partit obert, que al final és el que va passar. D'acord, Ivan, resisteix la victòria, però com a mínim ja s'ha puntuat, que és important. Sí, venim parlant molt al vestuari, ja ho comentava abans, que la gent està molt conscienciada, està molt posada, amb ganes de començar a guanyar i de començar a tirar per amunt, i realment s'està treballant per anar a això. I ahir era un bon dia i crec que es van fer coses per a guanyar, però al final també tens davant un rival que fa les coses bé, que si tu no tanques el partit, també tenen els seus arguments i evidentment el Vila-seca té un equip molt competitiu, però jo crec que del partit d'ahir hem de sortir reforçats. Està clar que portem un punt amb 4 jornades i és poc, però jo crec que estem en la línia i esperem que els 3 punts arribin ja. Bé, cal tenir paciència, és un equip en construcció, també amb una transició directiva i presidencial, tot a poc necessita la seva adaptació, però està clar que les jornades van passant i el Camarles necessita un triomf, sobretot per l'autoestima, per la seguretat. Ahir va fer els seus mèrits, però va ser un empat contra el Vila-seca. Ivan, moltes gràcies per atendre'ns. Fins la propera. A tu, Mitja. Que vagi bé. Adéu. Bona nit al míster de la categoria. Així que tocarà treballar molt, tindre paciència i no desesperar-se. Anem a veure el resum del partit de dissabte entre el Catalonia i l'Aldeana. Ja el míster del Catalonia ha fet les primeres valoracions. Cal dir que amb l'Aldeana va debutar Emanuel, un dels jugadors que estaven a la prova. Ne fitxarà un altre que per qüestions burocràtiques no va poder jugar dissabte. Una Aldeana que també cal dir que se li està complicant la situació en l'aspecte defensiu, amb la lesió de Gerard Pagà, també la de Rovira, dificultats en aquest sentit per als tècnics Àlex Gallego i Bartolo. Pel que fa al partit de Camarles, Vila-seca, anem a escoltar les declaracions de Peque, el gran Peque, míster del Vila-seca esta temporada. Bueno, partido muy complicado, clima complicado, viento, lluvia, ante un muy buen rival. Pienso que Camarles, a pesar de llevar un punto, es de los 5 mejores equipos de la categoría seguro, por los jugadores que tiene, por el entrenador que tiene. Y bueno, hemos sacado un punto que hemos venido a ganar, pero también íbamos perdiendo 1-0, hemos empatado, 2-1, hemos empatado. Sabor agridulce. Hemos podido ganar, pero también hemos podido perder y al final hemos empatado. No, yo no estoy contento porque
porque que uno siempre quiere ganar, sabiendo que es difícil, pero no estoy contento, no estoy contento. Bueno, sí, imbatidos, pero llevamos 3 empates. Nosotros esperamos un poquito más, pero también creo que hemos jugado contra 4 de los 8 o 9 mejores rivales, ¿no? Nada, fuimos a Ulldecona, un campo complicadísimo, empatamos. Aquí para mí es un equipazo, el Camarles es un equipazo y hemos empatado. Nada, queríamos ganar, però no ha podido ser. Les declaracions de Peque, que sempre deixa titulars. Anem ara sí a veure el resum de la confrontació entre el Catalonia i l'Aldeana. Amenaça de pluja, no va ser tant el dissabte, però veiem la logística que va haver al municipal, a la teulada de la cantina de la Santa Creu. Estem molt a prop de la curva, que Déu-n'hi-do com disfruten els partits, els membres que ocupen aquella zona del camp, la curva, com així està batejada. També destaca el company Jesús Ferrando, que va ajudar a poder disposar de les sombrilles i estar còmodament. Va ploure durant un rato, però el cert és que amb les sombrilles no va haver cap tipus de problema. Per tant, agraïments a Jesús Ferrando, speaker del camp del Catalonia. El que ja hem parlat abans, primera mitja hora, probablement el Catalonia estava portant. Aquesta acció la veiem repetida perquè es va reclamar tímidament, però des de l'Aldeana es va reclamar que podia ser una cessió. Jo crec que per la imatge es veu que hi ha un jugador de l'Aldeana que acaba desviant lleugerament la pilota. Penso, no sé si Dani... Sí, des de la banqueta també ho vam veure, que es desviava clarament. A partir d'aquí Àlex ho va veure clar i la va agafar. No obstant, també són aquelles jugades que si no l'agafes per si acas tampoc no passa res, perquè a vegades l'àrbit pot veure-ho, no veure-ho, interpretar-ho d'una manera o d'una altra. Sí, perquè sí que es desvia la pilota, però és d'una forma molt lleugera, no? Sí, clar, al final la voluntat del pas existeix i la trajectòria no es desvia massa, llavors no sé, la interpretació de l'àrbit pot ser d'una manera o d'una altra. El que hem comentat abans, un Catalonia que proposava cedir terreny, que tingués possessió en zona d'iniciació l'Aldeana, ser molt ferm darrere, tancar els espais a esquenes, i la consigna que li va sortir bé, perquè a més en l'ocasió que va tindre es va avançar el Catalonia amb un golàs de Leandro, un dels gols de la jornada sense cap mena de dubte. Però, Dani, es veu que té alguna més de protagonisme l'Aldeana, sobretot durant la primera mitja hora. Sí, principalment els primers 10 minuts jo crec que vam estar bastant incòmodes, perquè estàvem ajustant les altures de l'equip, on marcar els estímuls fa pressionar, quants metres deixàvem a l'esquena, volíem esta setmana fer una miqueta, fer-ho més endavant i ho estàvem buscant, no? I aquí s'ha vist a les imatges un parell de jugades que no acabem de... Bueno, que ens agafen una mica a l'esquena, tot i deixar pocs metres, i és el que crec que ens fa estar incòmodes i a l'Aldea li genera una falta, un xut després d'un córner i alguna aproximació més de perill. Però a partir d'aquí ho ajustem, crec que millorem molt en la sensació de partit. Canvi d'orientació d'Escoda, la toca Villa i és un llançament de banda. Jo crec que l'Aldeana es queda desprotegit, si era banda o no ho era a favor de l'Aldeana o del Catalonia. Es trau ràpid, Pep Montesó està més agressiu, trau petroli i des línia de fons centre està desorganitzat el conjunt aldeà i allí arriba Rovira, Leandro... Com un avió. Com una avioneta fa el gol l'1-0, o sigui, el plantejament li estava sortint a Dani perfecte. Fixa't que també al saque de banda estan els dos jugadors de banda per davant de l'altura de pilota, salta un central a tapar Pep i a l'àrea hi ha menys gent i això facilita el gol. És el que té saca ràpid i està avispat. Llavors el Catalonia va estar molt organitzat defensivament, amb molt bona actitud. Jugadors amb més ofici, jugadors joves com el cas de Jan, que va fer un treball incombustible al centre del camp. L'equip va estar molt aplicat amb l'avantatge al marcador, sabia el que volia i sabia el que havia de fer, amb molt de compromís i responsabilitat. Sí, és un dels factors que li donem més importància per a poder competir en aquesta segona catalana. Tenim l'experiència que tenim i sabem en el que havíem de millorar i ho fem treballant tàcticament als entrenos, en els jugadors conscienciar-los i indubtablement l'arribada d'Oliver a l'estaf ha donat un plus en aquests factors que crec que estem en la línia adequada per a ser un equip sòlid,
perquè davant de tants equips bons que es comenten a la categoria, que es veuen en plantilles, en jugadors experimentats i inclús de categories superiors, hem de pujar el nivell en aquest sentit com a mínim. En els últims 10 minuts ja de la primera meitat el Catalonia ja empeny més amunt, té algo més de possessió i fins i tot té diverses arribades. No obstant, cal comentar que també va gaudir de dues l'Aldeana, recordo una pilota que es va passejar per davant porteria i una acció de Villa per la dreta que va ser contrarrestada, van ser situacions per al conjunt aldeà. Aquesta acció, Storac surt amb autoritat, jo crec que s'anticipa, penso que no hi ha res punible. Tampoc és falta del porter, trobo, però bueno. És una topada i clarament toca la pilota i va la pilota. Storac surt amb seguretat i s'emporta, jo crec que s'anticipa i no hi ha més. Villa, l'acció que jo esmentava, se'n va fins línia de fons, se'n va fins a 3 jugadors. Sí que estàvem una mica desajustats en banda esquerra, en les altures quan salta a pressionar. I este és el córner que jo comentava, que la pilota es passeja per davant de porteria, està molt bescoda perquè evita qualsevol contacte. I del llançament de porteria, atenció que arriba al 2-0. De possibilitats de l'Aldeana per empatar a una acció que és el que parlàvem, de la contundència. Poca en va tenir l'Aldeana i molta el Catalonia. Li va costar reorganitzar-se a l'Aldeana després del llançament de porteria i per Montesó que no perdona. Sí, a més és una pilota que es deixa botar i no s'ha d'intentar no fer mai a camp propi i Pep és un lluitador nato i ens va treure el gol d'una jugada que probablement pocs delanters traurien aquesta acció. Al final és aprofitar els moments. Tu abans comentaves que al final de la primera part on estàvem estirant una mica és veure com està el rival, si es comença a desordenar, si hi ha algunes situacions com els saques de banda, etc. i s'ha d'aprofitar. Eder, el petit Escoda, que ja comença a fer els primers pínets, futbolísticament parlant. S'arribava al descans amb el 2-0, era un avantatge important, pot ser massa càstig per a l'Aldeana, però l'eficàcia del Catalonia va ser la seva principal virtut, a més d'estar ordenat en l'aspecte defensiu. Segona meitat, era important no encaixar, ho és sempre, però sobretot en els primers minuts, Dani, per conservar la bona actitud que estava tenint l'equip. Sí, l'Aldea va fer mèrits els primers 20 minuts. Estic d'acord. Més o menys, el triple canvi es va notar. Va entrar Brian, que no havia pogut entrenar durant la setmana, perquè havia estat malalt, i la seva presència als primers 10 minuts de la segona meitat va inquietar el Catalonia. Va ser amenaçant, però també ho teníem preparat en Brian i sense Brian, és a dir, al moment que entra és aplicar el mecanisme defensiu que podíem fer, i ja et dic, l'Aldea va fer mèrits per entrar al partit, no va estar encertat i nosaltres crec que vam estar molt encertats i solidaris. A més, a mesura que passaven els minuts i l'Aldeana no podia marcar, es va fer més fort el Catalonia. Jo estic amb tu que a la segona part el conjunt aldeà mereixia haver marcat, mereixia haver entrat en el partit, va evitar-ho que ja s'anul·la l'acció per fora de joc. Ho veiem repetit, la pilota ja ha sortit. Aquí també la toca Jonathan, a més, i està dintre l'àrea petita, Villa és fora de joc. Comentava que mereixia l'Aldeana poder entrar en el partit, Storac va evitar-ho també amb les seves intervencions, i el Catalonia, que es va anar fent més forts i amb espais, va gaudir també de situacions com esta per a poder sentenciar a la contra. Sí, ens va faltar potser prendre la millor decisió als metres finals, tot i així ja et dic, destaco molt la millora de l'equip en les transicions, quan recuperàvem, que ràpidament trobàvem opcions a camp contrari i això ens va donar molta vitalitat i ritme al partit i no estar únicament defensant. Aquestes dues intervencions són les d'Àlex, el porter del Catalonia, la veiem repetida, rematada de Brian. No era fàcil, eh? No era fàcil. Ràpid, bot, està molt ràpid, està molt... Dos intervencions que van valdre la tranquil·litat, penso jo, del Cata en els últims minuts. És una assegurança. El porter Àlex Storac va respondre a les opcions d'una Aldeana que ho va buscar, però jo crec que al final acabes dient o acabes veient que l'Aldeana hagués jugat
durant la tarda, tota la tarda, i no podia marcar, que això també va ser mèrit del Catalonia, clar. Sí, això feia pinta, no? Almenys que no et marquen del 75 per endavant, posen 2 gols d'avantatge, tot i que Jesús és un camp on pràcticament mai se tanquen els partits, però sí que estàvem en esta confiança de que les coses estaven anant bé i teníem este pelet de fortuna que necessites al final per guanyar tots els partits, una fortuna que l'has de buscar, no? Però que mos anava de cara, també ho hem vist a la primera part, l'acció que quasi mos empaten de córner, a la jugada següent fem nosaltres el 2-0. Al final aquests factors acaben també decantant les balances i són importants. Són els detalls. Sí. Se va poder passar... Estos famosos detalls que... Els famosos detalls que tant se destaquen. D'un possible 1-1 es va passar la jugada següent al 2-0, justament al 44. Bé, són circumstàncies que no sempre es donen així, però en aquesta ocasió, més del treball, el Catalonia va tenir aquests petits detalls que va saber buscar i els va saber aprofitar. I victòria molt meritòria, molt treballada, contra un bon equip, que ara, entre les baixes, en l'aspecte defensiu, els últims resultats, però és un molt bon equip, l'Aldeana. Totalment d'acord, un equip en molt bon peu, en bon joc, en armes desequilibrants davant, però encara li dona més mèrit al que vam poder aconseguir, perquè crec que vam saber-los a trets generals contrarrestar les seues potencialitats i estar encertats de cara a porta, perquè al final això va de gols. Important fer canvis, se'n poden fer fins a 7, important per la rotació, per a mantenir l'equip motivat i que tothom tingui la seva oportunitat. Sí, en aquest cas buscàvem també frescura, jugadors que també començaven a estar cansats. Allí en detectaven que l'Aldea mos podia començar a fer mal, allí refrescar o inclús fer alguna variant i per suposat tindre tot l'equip endollat, que evidentment és complicat, però també si guanyes també acompanya, també ajuda a aconseguir això i crec que anem en la línia correcta en quant a això que comentes de la plantilla. Nosaltres tenim la fortuna de no tindre cap lesió a dia d'avui i esperem que així seguisca molt de temps i tothom està disposat a sumar, que és el més important. El número 19 de l'Aldeana és Emanuel, un dels darrers fitxatges. N'hi haurà un altre molt aviat quan tingui solucionat els inconvenients burocràtics que han existit fins al moment. Dani, parlàvem abans del Camarles, la confiança, sumar és important, però clar, necessites fer-ho de 3, el cas del Catalonia, cal dir que és diametralment oposat. L'equip ha començat molt bé la Lliga i té un partit el dimecres a Vitem, als 30 minuts, 1-2, victòria momentània del Catalonia, un bon inici que permet a l'equip tindre molt de fuelle. Molt important ha sigut l'inici. Crec que ni els més optimistes podien imaginar el que se mos ha donat i és la clau per a reforçar el missatge. Al final el jugador necessita veure que el que treballes, el que prepares, l'equip que s'ha creat que és capaç de competir. Això evidentment s'ho han de guanyar ells també dins del camp, però crec que estem fent un treball adequat, correcte i en els resultats que ens acompanyen reforça molt la idea i l'equip té confiança. Al final se tracta de competir contra tothom, evidentment que hi ha jugadors i equips que poden ser superiors, però al final jugues 11 contra 11 i més a Jesús ens en passarà, els nostres objectius passaran per allí i evidentment fora anirem a treure el màxim possible. El Fortí de la Santa Creu, on el Catalonia no perd des de fa 2 temporades. La temporada passada vam ser 2 empats, una a Lliga i una al play-off, tot el més ho vam guanyar. Crec que l'última jornada de segona baixant, l'última o les 2 últimes jornades tampoc s'ha de perdre i aquestes 2 setmanes de jugar a casa també s'han aconseguit victòries. És complicat jugar allí, també ho és per nosaltres moltes vegades, al final ens hem d'adaptar, és el nostre terreny de joc, per allí passaran molts de punts i intentem fer el futbol el més atractiu possible, dinàmic, valent, ràpid, però també som conscients de les potencialitats que tenim, del rival i de les dimensions del camp. A partir d'aquí s'ha de ser competitiu i anar pels 3 punts per damunt de tot i el resta dominar les fases. Al final tothom parla de la pilota i crec que hi ha moltes coses importants a dominar, no només la pilota, així que en això estem. I del partit a Vitem de dimecres és a les 8 de la tarda de la represa, 1-2. Anar per davant sempre és positiu, però aquestes represes, l'equip que està perdent
surt amb 5 marxes ficades. Llavors cal estar molt atent, en aquest cas per al Catalonia, que entenc que sobretot els primers minuts són vitalicis en una confrontació de 15 minuts de la primera part més tota la segona. Pot ser molt determinant l'inici, estic d'acord, i nosaltres hem de treballar per anar conscienciats de que és un partit nou, perquè serà així. No tindrà res a veure en els 30 minuts que vam veure, en absolut. Ja pels 11... Esperem que no plogui. I que no plogui, perquè tal com anem, igual arriba i tot l'aigua, però esperem que no. Així que s'ha d'afrontar d'aquesta manera. Evidentment tenim un resultat a favor que l'hem de gestionar, però hem d'intentar no focalitzar-ho en això i sí focalitzar l'atenció en que, com he dit, és un partit que comencem de zero. Nosaltres, ells, han passat 4 setmanes, ells venen de guanyar a Roda, que és un camp complicat. Nosaltres també venim en aquesta bona inèrcia i sí que afrontar-ho en la màxima concentració possible i ara que ja comencem a veure que som capaços de competir contra tothom, doncs en confiança i en actitud positiva que crec que serà determinant. He dit abans que no plogue de forma torrencial. Sí, clar. Que plogue està bé, però no d'esta manera, tan insistent. Com ha comentat Dani, el míster del Catalonia, el Ramon Esviten, que va guanyar el camp del Roda, una victòria molt meritòria, la primera de la temporada, i va ben de remuntar, perquè a la segona meitat guanyava 2-1 el Roda, i va aparèixer Valcárcel, que té molèsties, però ell és insistent i juga i acaba determinant. Ell va fer el 2-2 i poc després va marcar el 2-3. Va haver de patir el conjunt vitemero, però va saber fer-ho i va sumar una victòria importantíssima, com dèiem. En els darrers minuts va apretar el Roda i va haver una jugada de fora de joc que va evitar la possibilitat d'empat per als locals. Des de Vítem se m'ha comentat que era fora de joc, clar, però en qualsevol cas jugada que hagués pogut, cas de concedir-se, hagués pogut significar el 3-3. Però insisteixo que des de Vítem em deien que era fora de joc. Ulldecona Montblanc només van jugar 2 minuts. No va haver incidència al marcador i als 2 minuts la tempesta fort aiguat va suposar la suspensió de la confrontació. I per últim, dir que l'acaba va haver de 3-0 al camp del Cambrils Unió. L'equip està de pega amb les lesions, 15 jugadors disponibles, jugadors que han de jugar de forma improvisada en posicions que no són les seues. Tot s'està juntant en aquest inici de competició per al Club Deportiu Cava, que ha rebut, a més, 11 gols en 3 partits. El cert és que l'equip té arguments per a reaccionar i quan ha de fer confiances cal esperar que pugui fer-ho. El míster Teixidó està il·lusionat en revertir la situació després d'aquestes primeres jornades. Tot això també, si ho sumem, que t'enfrontes al Cambrils Unió, un gran equip, que té una gran plantilla, el resultat va ser de 3-0 favorable al Cambrils Unió. Disposem dels gols cedits pel club cambrilenc. Des d'aquí els agraïm la diferència i la bona relació establerta. Arnau, sembla que tenim els gols. Veiem l'1-0, la Cava que jugava amb equipació de respecte. És una pèrdua d'Edgar en una zona complicada. Més agressiu, també cal dir, el Cambrils Unió, que es va avançar amb el gol de Jordi. Bon control, és un molt bon jugador, bon control i bona definició. El 2-0 va estar marcat per una falta que els caberos consideren que va ser falta molt clara sobre el porter Pape, que va estar, a més, un bon rato a terra, i en aquella fase, després del córner, Xolo, que aconseguiria el 2-0. Bon jugador Xolo, que la temporada passada estava a l'Ulldecona. El llançament des de la cantonada, la sortida de Pape, hi ha una topada. El que passa que el jugador del Cambrils aixeca les mans com si no hagués hagut contacte. Pape, que està a terra, ho veiem. L'àrbitre que no va parar el joc i la rematada de Xolo, que significava el 2-0 al minut 44. Este tret a porteria suposa una contra ja a la segona part del Cambrils Unió i la veritat és que està molt ràpid Xolo, que pot arribar a girar-se, pot arribar a maniobrar. És ben cert també que la Cava havia deixat espais arriscant per intentar entrar en el partit, però
d'un tret a porteria rival s'origina una contra, una transició i el 3-0. El Teixidor em comentava avui que el Cambrils Unió va ser superior i va mereixer la victòria. Dani, doncs fins aquí. T'agraeixo que ens hagis visitat, és un dia complicat, però entenc que t'ho has pogut organitzar per a no haver-te de desplaçar en excés i poder vindre. Sempre és un plaer vindre, sempre que es pugui, doncs aquí estaré. Anem als gols de la jornada, aquesta secció que a partir del dimecres a les xarxes socials, concretament a l'Instagram de Canal Terres de l'Ebre, hi ha 4 gols seleccionats i dels 4 podeu votar quin us ha semblat millor dels que tenim enregistrats. Anem a veure els que hem pogut enregistrar este cap de setmana. Magnus Seguretat i Grup Alfa patrocinen el gol de la jornada. La veritat és que molt satisfet per la secció. Cubi de l'Escó era l'1-0, després se diria derrota l'equip esconenc 1-3 contra el Martorell, però bon gol de Cubi, com també va ser el de Leandro. Espectacular rematada. I Pep Montesó, que s'ho mereix per la seva lluita, per traure petroli, realment era complicat fer-ho. Va ser el 2-0. I Jackson, que tornava i que realment serà protagonista en aquesta secció més d'un dilluns. El seu control, la rematada no és la més ortodoxa, però era la que havia de fer perquè la pilota se li queda travada i ha d'acabar d'impulsar-se. Per tant, el gol de Jack City. Estem molt satisfets d'aquesta secció que hem creat a minut 91 per les visualitzacions, les interaccions que es diuen i pels vots que cada setmana en són més. Entre tots ho fem possible. Dani, gràcies. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Aquí acabem avui un programa especial en què hem parlat també d'altres qüestions a més de les esportives després dels aiguats torrencials d'aquest cap de setmana. Gràcies per l'atenció dispensada. Tornarem demà dimarts, com sempre agrair a l'equip de Minut 91, a Quique, Juan Carlos, Joaquín, Jaume. El llistat cada temporada se va incrementant. També a Arnau i a Blanca. Aquí als estudis, gràcies a tots i a totes ho fem possible. Fins aquí, tornem demà. Bona nit.